L'Eurorap té l'objectiu de classificar el risc potencial de cada tram de la carretera i realitzar una auditoria sobre la seguretat de la xarxa viària. D'aquesta manera es proporciona a l'usuari una guia de risc de carreteres i un instrument d'anàlisi per a les administracions públiques. L'Eurorap analitza la xarxa viària catalana des del 2002. Enguany, per tant, és la seva 8a edició i una vegada més Cardedeu hi apareix com un dels seus punts negres. La carretera de Cànoves, que uneix la C251 amb la C5107, és un dels trams més perillosos segons l'Eurorap. Si bé és cert que s'han fet modificacions en aquesta carretera per avisos de perillositat anteriors, la carretera de Cànoves marca enguany una mitjana de 2 accidents mortals i greus. Així doncs, el tram que uneix Cardedeu amb l'encreuament de Sant Antoni i Cànoves destaca per la seva perillositat. Per contra, Cardedeu també destaca per tenir un dels trams més segurs, el tram de la C5103, que comprèn Àngel Guimerà i la carretera de Dosrius cap a la Variant.